En aquest vídeo us presentem el resultat d'un dels projectes cofinançats entre la Diputació de Girona i el Programa Operatiu FEDER de Catalunya 2014-2020. Aquest projecte ha permès materialitzar inversions com són la instal·lació de 21 calderes de biomassa, xarxes de calor i un cobert d'estella forestal que permetrà a més d'una cinquantena de municipis de les comarques gironines deixar de consumir energia fòssil per utilitzar energia neta i renovable com és la biomassa de proximitat. Bé, Biomas-G ha comptat amb un pressupost de 4 milions d'euros IVA a part, dels quals la meitat són cofinançats pel FEDER, un 25% són cofinançats per la Diputació de Girona i la resta finançats pels ajuntaments, que a més han hagut de fer-se encàrrec de l'IVA total. A continuació us expliquem els beneficis que han aportat a les comarques gironines i us mostrem alguns exemples d'aquestes inversions executades. El projecte B-Biomas-G persegueix diferents objectius. Promoure energia neta i local als diferents municipis de la demarcació de Girona, estalviar energia, reduir costos de la factura energètica, promoure l'estella forestal, reduir el risc d'incendis, així com adaptar-nos a la transició energètica i al canvi climàtic, tot donant lloc a la creació de nous llocs de treball. El projecte ha consistit en la instal·lació de 21 calderes i xarxes de calor de biomassa en 21 municipis de la demarcació de Girona, els quals han tingut efecte a 50 edificis municipals. En aquests casos, les calderes de biomassa proporcionen aigua calenta sanitària i calefacció en aquests diferents edificis que estan connectats entre ells per xarxa. El projecte ens ha permès substituir un combustible fòssil per un altre, que és la biomassa, que és un combustible net i amb emissions neutres de CO2. Concretament, ens ha permès estalviar 1.534 tonelades de CO2 a l'any i, a nivell d'estella forestal, això ha permès gestionar i, per tant, prevenir en risc d'incendi 4.355 hectàrees de bosc. Som a Palafrugell, a la piscina municipal, piscina que es nodria fins ara amb 2 calderes de gas que estem substituint gràcies a la biomassa. Biomassa de producció d'estella local, els boscos de les Gavarres són els que principalment produeixen aquesta estella amb una gestió forestal sostenible i esperem que poder ampliar les funcions els serveis que es dona aquesta caldera de biomassa a tota l'àrea esportiva de les instal·lacions esportives de Palafrugell. La instal·lació consta de la construcció d'una sala de calderes, a la qual allotja 2 calderes, una de 500 kW i una de 250 kW, més petita, una sitja, que és l'espai on s'incorpora l'estella, i això està previst que anualment es pugui estalviar unes 240 tones de CO2, que equivaldria a la vida útil d'uns 10 cotxes. Tota la inversió suma 370.000 euros, en números rodons, dels quals la Diputació de Girona n'aporta 75.000, els fons FEDER 150.000 i l'Ajuntament de Palafrugell 140.000. El tema de la biomassa és una de les coses que a nosaltres ens va molt bé, precisament perquè nosaltres fem una gestió forestal que tenim molta idea per part de l'Ajuntament de mantenir net els boscos. Llavors va ser quan va sortir el tema de la biomassa, que anava amb subvencions, que el total, diguéssim, de muntar el que és la caldera de biomassa i tot el que vam fer va sortir en aproximadament uns 100.000 euros, dels quals 40 van ser subvencionats pel FEDER, 30 per la Diputació i la resta ho vam posar a l'Ajuntament. Però és una cosa que creiem que és bo. Per què és bo? Perquè una i primera fem moltes proteccions de protecció d'incendi. Després totes les aclarides que fem per recuperació de pastures i llavors la fusta que ens queda, diguéssim, que no pot anar a la serradora, l'agafem i la fem servir per biomassa. En principi nosaltres el que és el tema de la biomassa, ara en aquests moments estem alimentant el que és Ajuntament, el que és una vivenda de PPO i la biblioteca. Sí, a Roses, aquí a la zona esportiva, es va pensar un lloc adequat per instal·lar una caldera de biomassa i crear una xarxa de calor, atès que tenim 3 edificis municipals molt propers, que són la piscina municipal, el pavelló poliesportiu i el camp de futbol. I un cop teníem analitzat que sí que era un lloc adequat, posteriorment la Diputació va treure una línia de subvencions amb fons europeus i que encaixava perfectament amb el projecte que s'havia estat estudiant aquí a Roses. Amb això el que s'ha fet és substituir les calderes que hi havia de combustible fòssil per unes calderes de biomassa
que el que fan és cremar estella forestal. S'estima que deixarem d'emetre 174 tones de CO2 a l'any i, per l'altre costat, s'estima que tindrem un estalvi econòmic d'uns entre 26.000 i 28.000 euros l'any. Aquest projecte també vol promoure una licitació pública innovadora. En aquest sentit, el que es persegueix no és només instal·lar una caldera, sinó que també es vol que aquesta caldera funcioni bé durant molt temps. Per aquest motiu, el contracte no només ha suposat un contracte d'obra, sinó que també s'ha contractat el servei de manteniment preventiu, el servei de manteniment correctiu, el subministrament d'estella, garantint lo que fos local i sostenible, i també una gestió energètica integral dels edificis associats a la xarxa. En aquest sentit, s'han aplicat mesures tant tèrmiques com elèctriques de reducció dels consums d'aquests edificis.